Les ales xopes un moixó aspira per dins d'un tou de branques de geniva. Negre espill és la llera, poc que duplica pas el cel calitja que ens orba. Moradenques les roques us recorden l'oxigen que aglopades travessen nou la vostra veu, l'alè que espinyoca la costum, que us fa sentir la culpa. I a prop les crostes de la calç, aixades, esgratinyades pel rovell llardós dels dies solitaris. Estragines que us presten un llenguatge sec, escandit a petzacs d'indiferència. Mil gesmils i meguen tardans entre les fulles flèbils dels canyissos. Jo, pomolent, de cara als pecs carreus del teu carrer. En l'airo, volves creu.